Ojo, Àlex. Hòstia, boníssim, tio! Sortint de Vives en Breus hem agafat la Nacional 340, que ens ha portat cap a Cantallops. Doncs hem parat aquí, al restaurant Cantallops. És un centre cultural que es veu que pertany al poble, però que hi ha una gent que la tenen enllogada per que faci de restaurant i una mica també de punt social per la gent del poble. I això jo crec que és algo lloable. Així que entrarem a tastar el seu menú de 15 euros, que promet una cuina bàsica, però bona. Què? Veniu amb mi. Com el seu nom indica, estem al restaurant Cantallops, que això està a l'Ordal, fan aquests préssecs tan famosos. És complicat, eh? Cada cop em costa més trobar llocs que estiguin a prop de carreteres. Així que ja ho sabeu, si saps algun, digue-m'ho, perquè m'agrada anar a fer el xafarder. Tenim un menú bastant complet, per 14,50. Al final tenim 3 primers i 3 segons. Ens ha anat de conya, perquè hem vist que hi havia fideuà a la marinera i el demanaré per tal de fer un rànquing d'aquests que fem un top 5, com hem fet de flams i de botifarres, doncs de fideuà. 3 primers, fideuà a la marinera, crema de carabassa amb picatostes i amanida de l'hort, amb formatge fresc. I de segons tenim el conill a la llet, la cansalada a la brasa amb patates fregides i allioli i el bacallà al forn amb salsa de tomàquet. Soc un tio capritxós i tenint d'aperitiu unes sacallones a 3,50 ja ha valgut la pena. Les olives, que no les perdono. M'he quedat al·lucinat quan he vist vindre la cambrera amb els plats. Són enormes, tu. O sigui, el plat en si, la vaixella, és grossa, eh? De vegades, quan t'agafes menús d'aquests de migdia, i a més de 14 euros, bueno, és igual, 15 euros, tia, doncs les racions són més tranquil·letes. En canvi, aquí és una ració generosa, eh? Mira, jo m'he avançat i l'allioli l'he provat. I m'ha agradat. A base aquests alliolis, quan vas als restaurants, són com molt àcid. Aquest no ho és gens, tu. Gens àcid, té un punt d'all, però no és allò invasiu que després passes tota la tarda repetint-te a l'all, i que ja convida a barrejar-ho amb tota la fideuà. Mira, la fideuà, escolta'm, unes almajetes, aquesta gamba, llagostinera... Està bé. I potser m'agrada un punt menys feta, vull dir que la pasta estigui un punt més al dente, doncs al final és el gust de tothom. Hi ha gent que no, que prefereix que sigui més feta. A mi m'agrada un punt més cruixent. Està bé. Sí que ens ha dit la mestressa, que no sabia si de fideuà en tenia. Llavors jo entenc que vam fer una de grossa i ens la van servint. I el que us dic sempre, a mi hi ha una cosa que a mi em fot molta il·lusió, és quan veig aquestes decoracions al voltant del plat. Aquest pebre vermell dolç, que realment no li aporta gust al plat, perquè tampoc ho barrejaràs aquí dintre, denota carinyo. Aquestes coses com una mica clàssiques, que només el fet que algú s'hagi preocupat, primer, tindre tot el plat ben net, emplatat, amb la gamba a sobre, i acabar-ho amb aquest pebre que està ben posadet, doncs és una mostra de carinyo cap al que ve aquí s'ho jala. Ara, aquesta fideuà el que m'està demanant a crits és això, que remeni bé aquesta quantitat generosa d'allioli, que no és un allioli que sigui invasiu, i que la disfruti tot el seu conjunt. Molt millor. Ara ja sé que alguns direu que fer el barrejar allioli, fideuà i tal, que no s'ha de fer, però escolta'm, si t'agrada, t'agrada, i no donis explicacions. És una fideuà molt correcta, tenint en compte el menú que estem jalant. La gamba en si, bueno, és al final una gamba que va una mica en consonància amb el preu, està bé, eh? Vinga, canvi de plats. Està bé ara? A veure sí que és xulo. Està bé ara, és el que us deia abans, sí que denota aquest mimo. El farcellet sí que m'he equivocat de totes. Perquè us he dit que m'imaginava com un farcell que fos de la mateixa escalivada, fet per exemple amb el pebrot, i resulta que és una pasta on a dintre hi ha tota l'escalivada i el formatge, i per tant, això, que suposo està acabat al forn, la pasta bric, és cruixent i ve de gust. Llavors em direu, des de casa no ve de gust agafar i arrencar-ho tot. És una mica com si fos una coca de recapte, però al revés. Tenim la part de la massa, tenim la part del pebrot, tenim la part de l'esvergínia, i jo és una mica això, fer aquesta versió de la coca d'escalivada. És perquè per al formatge li aporta com més intensitat de sabor. Sí que està bé de trencar tot el farcellet, perquè al final tota la pasta quedi una mica integrada amb la resta del halà. Ho acompanyem d'una mica d'amanida, una mica mezclum, una mica de ceba tendra, una mica de pebrotet. S'agraeix, tu, els dies aquests a més que jalem molt, perquè clar, penseu que un dia entre que dinem, esmorzem i tot, ens fotem tibios, una mica d'amanida que et tira cap avall, una bona aliada. Hem de menjar més conill. És una carn de collons, cada cop es menja menys, una carn blanca, i que ben guisada és una meravella, perquè és una gran transmissora dels sabors de les salses. El conill el podem fer a la brasa, el podem fer fregit, el podem fer arrosset. Podem fer les costelletes de conill fregidetes i arrossades i fregidetes. O el podem fer guisat, amb una cosa tan senzilla com la llet. Oh, la llet, és que no m'agrada l'all. Escolta, hi ha receptes de llet com aquesta on l'all el pots coure, ben cuit, o el pots inclús escalivar, i que per tant no seran tan fortes allò de que no et pots acostar a ningú, ja que si ve un vampir marxarà corrent. Sí que és veritat que aquí el conill està molt guisat, de fet està un punt desfet, però bueno, a mi, en el cas del conill, ja m'agrada, prefereixo que sigui més aviat tou i desfet, que no que quedi un punt dur.
sobretot quan és així guisat. I està bo, la veritat que molt ben resolt. Un ajillo que és per tots els públics. La patata aquesta del barquillo no fa tanta il·lusió, però bueno, no està malament. I a més, tens aquest punt que dona el conill, que és que arriba un moment on la forquilla de ganivet ja dona més joc i que per tant has d'estar tirada de dits. I escurar, no hi ha cosa més meravellosa que escurar els ossos. És una de les coses que més m'agrada, tu. En trossets petits i vas escurant. El primer que m'ha estranyat és que el bacallà del menú era amb musselina. Jo aquí no la veig per enlloc. Jo crec que hi ha hagut una confusió amb el tema de menús. Com que hem fet un menú d'un i un menú de l'altre, hi ha hagut una mica de rebombori. Però bueno, escolta'm, al final el bacallà entenc que és el mateix. El taco és xulo, considerable, les patates fetes al forn. La gràcia és que jo he anat veient com aquí el bacallà anava baixant l'aigua, símptoma de que estarà ben hidratat. Està ben de salat, pel meu gust un punt massa, però això de la sal ja sabeu que és un tema dels gustos i que cada casa és un món i cada persona un planeta. La gràcia és que la salsa de tomàquet és bastant dolça. Que això és una cosa que hem trobat. Moltes vegades quan hem demanat bacallà ens trobem que s'acompanya amb la salsa de tomàquet, que habitualment acostuma a ser dolça, i això es fa per contraposar el punt salat del bacallà. Sí que és veritat que a mi el bacallà, quan el menjo, m'agrada que es llesqui bé, que no seria aquest cas. És a dir, aquest bacallà no seria aquests que fa aquelles llesques perfectes. Tot i que és tendre i està bo, hòstia, jo potser m'agrada un punt menys fet. Insisteixo, no queda eixut, hi ha una salsa de tomàquet, no està un rotllo, una mica d'orenga per acompanyar, i aquí ens han posat com uns brots de soja. A vegades amb això dels brots, en general, els cuiners ens tornem bojos de posar molts brots a coses que, hòstia, que a vegades tampoc no sé si aporten o no. En aquest cas, millor els deixo un raconet, perquè el que vull és disfrutar del bacallà i aquestes patates al forn. Bé, és una bona ració, i una cosa que hem de valorar és que la salsa ens acompanya fins al final. Que no hi ha cosa que faci més ràbia, és quedar-te sense salsa a la meitat del plat. Tenim aquí les postres. Ens han recomanat els que són casolans, tu, que tenen el pastís de formatge i un crumble de poma. També s'ha dit que tenien una panacota de Baileys i cafè, que a mi ara no m'ha vingut de gust, però que, ostres, el concepte sembla xulo i que igual s'hauria de tastar. Mira, el pastís de formatge, tornem al mateix abans, hòstia, ja han posat carinyo, ja han posat mimo, el sucre, sí, com repartit, espolvorejat pel voltant. Els puntets, que van de més gran a més petit, d'aquest colís de fruits vermells, que està bé, està bo. I un punt de nata, que jo diria que és de pot, però bueno, una mica d'aquesta nata i una mica de crumble, és a dir, hi ha mimo, hi ha carinyo. Sí que és veritat que el pastís de formatge, a dia d'avui, la tendència, fer-los com molt fondents, no? Molt fluids. Aquest té una textura una mica més consistent. Bueno, és dolçot, està bé. A mi personalment, si em feu escollir, soc més d'aquests pastissos que són més fondents. Sabeu, no? Què vull dir? D'aquests que cap al mig deixen caure, deixen anar, que no dels que tenen una textura més rígida. I també m'agrada que tinguin un gust de formatge marcat. Aquest pastís és bastant per tots els públics. És dolç, passa bé, el colís té aquest puntet àcid, fluid, i combina bé i està bé, vull dir, és un pastís que és correcte. Vinga, i anem a tastar el crumble. El crumble al final és com una base de galeta esmicolada, quan la fas al forn, porta sucre, porta mantega, porta farina i porta farina d'ametlla habitualment. Tot barrejat, cuida el forn i ho vas trencant perquè quedi aquesta textura terrosa. Al fer-ho de poma, juguen una mica, o crec que la idea és jugar una mica amb el tatent, no? Amb la tarta tatent, que és aquest pastís de poma, que tu se'l van inventar unes germanes que es deien tatent, i que es veu que el van posar al forn i se'n van oblidar la pasta. Llavors una de les germanes va treure ràpid el pastís, el va cobrir per sobre, el va coure i després va fer mitja volta i va fer aquest meravellós invent. Doncs crec que aquí el que s'ha volgut replicar una mica és això. I us dic que crec perquè a sota porta poma feta al forn, porta aquest crumble que ens simula una mica la massa i porta una bola de gelat. Habitualment el tatent serveix amb una bola de gelat de vainilla o de gelat que vulgueu. El gelat està bo. Aquest postre és una cosa que m'agrada molt. I és que barreja fred i calent. I a mi quan es barregen textures i temperatures ben fet, m'agrada molt. Per una banda tens el crumble, que té aquest puntet una mica més cruixent, la poma que és toveta, el gelat que és cremós, i tens la part del crumble que és calenta, de la poma que és calenta, i en canvi, la part del gelat que és freda. Llavors, en una mateixa cullerada, tu quan t'ho poses a la boca, notes aquesta sensació de fred i calent alhora, que és molt xulo. Oix, vinga! Aquí a Cantallops no hi ha hagut sorpreses, tu! Hem pagat 40 euros. Sí, 40 euros, però recordeu, som dues persones, l'Àlex i jo. Per tant, són 20 euros per cap. Menú de 15, menú de 17, més el cafè, algun suplement d'aigua que teníem molta set, doncs hem anat a aquest preu. Igualment, 20 euros em sembla un preu més que just, perquè si mai passes per Cantallops i t'enganxes just a l'hora de dinar, doncs saps que pots fer parada i fonda aquí darrere, que dinaràs ràpid i amb una oferta que s'ajusta bé al que segurament vulguis. Escolteu, avui no tot ha sigut això. Els vídeos d'abans hem anat a Vives Ambrós i hem anat a Camellado. Sí, ja no està en aquest vídeo, recupera-ho. Vídeo d'abans i l'altre, que hem fotut un esmorzar i hem après a fer cava amb uns autèntics professionals. Ara, per professional tu, que vas a dir a on puc anar?
Jo t'ensenyo llocs de Catalunya, però necessito que tu em diguis quins llocs són xulos. Si coneixes algun restaurant, algun lloc on s'esmorzi bé, algun lloc que sigui emblemàtic, algun productor o algú que faci alguna cosa de fora de sèrie, deixeu-m'ho comentaris i jo et prometo que hi vaig, ho gravo i us ho penjo. Anem-hi, carretera i manta! Vam fer el passeig aquest d'aquí i son pare, jo li pitava i per la finestra aquesta que hi ha aquí ja portava el xupito i cada viatge pip, pip,